Aquesta setmana celebrem la Global Money Week, una iniciativa de l'OCDE en la que l'Institut d'Estudis Financers participa, portant l'educació financera als infants i als joves. Avui mateix tenim uns alumnes de sisè de primària que estan aprenent els conceptes com el benestar financer, les despeses, els ingressos, el fons d'emergència a través del joc de taula Findalis. Durant aquests dies estem fent i organitzant tallers per entendre conceptes com estalvi, fons d'emergència, el consum responsable, tot per prendre millors decisions financeres. També entrem a l'etapa primària, on els alumnes que són més joves treballen conceptes com què és els diners, què són els fons d'emergències, inclús què és el comprendre el benestar financer, perquè els conceptes financers són per totes les etapes i així fomentar una educació financera de qualitat per a tothom. Durant aquests 10 anys que fa que participem a la Global Money Week ens ha permès arribar a milers d'estudiants d'arreu de Catalunya per ajudar-los i fomentar l'educació financera i ser part del seu futur, perquè gestionar els teus diners és una eina essencial per prendre les millors decisions.